Hola a tothom, benvinguts a l'últim panell d'avui, Humans i Màquines, una perspectiva des de l'aprenentatge, Exchange de M-Schools. Soc Alicia de Manuel i aquí tinc uns fantàstics experts del camp que ens parlaran de recomanacions, consells, projectes i preocupacions sobre el tema. No dubteu a enviar les vostres preguntes durant les presentacions dels panelistes i si voleu tuitejar sobre la sessió, recordeu que podeu fer servir el hashtag #MSchoolsExchange. Aquest panell està dedicat a una de les tecnologies que ràpidament s'està expandint i que s'adapta a tots els nostres sistemes i que s'està immersant en la nostra realitat. La intel·ligència artificial s'ha convertit en un dels camps més prolífics del desenvolupament tecnològic que afecta àrees no només de medicina, banca o seguretat, per esmentar-ne unes quantes, sinó que cada cop més està començant a formar part dels nostres sistemes educatius. I tot i estar present a la nostra vida diària i interactuar amb la intel·ligència artificial pràcticament a tota hora, no acabem d'entendre com funciona. Ni sabem quines són les conseqüències globals que tenen les intel·ligències artificials en temes tan importants com la privacitat dels drets digitals. En general, podem definir la intel·ligència artificial com a allò que fa que una màquina es comporta de manera que pugui ser considerada intel·ligent per un humà, o la capacitat d'un ordinador o d'un robot de dur a terme tasques normalment associades a un ésser intel·ligent. Tot sovint parlem de la intel·ligència artificial, o IA, i pensem en imatges de ciència-ficció de màquines o robots amenaçadors que són igual d'intel·ligents que nosaltres o més. Tot i això, estem molt lluny d'aquell moment en què la intel·ligència artificial superi la intel·ligència humana i arribem a allò que anomenem la singularitat, és a dir, que les màquines siguin molt més intel·ligents que nosaltres. En qualsevol cas, això no significa que la intel·ligència artificial que existeix a dia d'avui no suposi una amenaça, i això és quelcom que veurem a través de les presentacions d'avui. Tots estarem d'acord que el principal risc de la intel·ligència artificial és que de vegades no sabem com arriba a certs resultats i es converteix en una capsa negra. I això és un problema, perquè els seus resultats poden estar esbiaixats i poden discriminar certs sectors de la població. Per tant, com evitem l'aparició de biaixos o de l'efecte de la caixa negra a la nostra societat? L'educació té un paper essencial. I ahir vam tenir un panell meravellós sobre alfabetització digital, els panelistes ens van presentar la intel·ligència artificial i en aquest panell tindrem alguns punts de vista i experiències que ens ajudaran a comprendre la forma d'ensenyar i aprendre sobre la intel·ligència artificial. Volem entendre els reptes i les oportunitats que suposa la incorporació de les tecnologies com ara la IA o l'aprenentatge automàtic a les aules i la manera com podem desenvolupar millors polítiques i pràctiques ètiques. Volem aprofitar aquesta oportunitat i parlar de la importància també de la formació dels educadors, perquè la capacitació és essencial per a la generació d'una infraestructura d'intel·ligència artificial a l'aula que sigui segura. En conclusió, avui parlarem sobre aprendre amb la IA, sobre la IA i preparar-nos per les IAs amb l'objectiu de desenvolupar noves aptituds per a la societat del futur. Ara presentaré el primer panelista. En Jordi Albó és un apassionat de millorar la qualitat de vida de les persones a través de la tecnologia i com aquesta tecnologia pot transferir-se de la recerca acadèmica aplicada als productes industrials. Els seus principals temes d'interès són els agents socials personificats, la intel·ligència artificial emocional, les plataformes de computació al núvol, les tecnologies sanitàries i de l'educació. Jordi ha estat al món de l'acadèmia a Espanya, Països Baixos i als Estats Units i recentment s'ha unit a Lighthouse DIC, on dona poder a les institucions mundials perquè puguin trencar el seu model de negoci basat en la tecnologia a través de la investigació aplicada amb empreses de primer nivell, aliances B2B de classe mundial i tecnologia punta de startups. Per tant, benvingut, Jordi. L'escenari virtual és tot teu. Jordi, em temo que no et sentim. Ara, sí, moltes gràcies. M'havia desmutejat i no sé per què se m'havia mutejat de nou. Gràcies per aquesta amable presentació i compartiré ara la meva pantalla. La idea és que vull presentar el context amb dos exemples en què he estat implicat i a través d'aquests exemples doncs, puc arribar al debat.
El primer és un projecte en què hem estat treballant durant fa més d'un any a la universitat i ara s'està creant una nova empresa basada en aquest. I una de les idees que vam tenir al principi va ser intentar enfocar el problema de la comunitat educativa dels infants hospitalitzats. I la idea és, imagineu-vos que els nens i nenes hospitalitzats puguin estar plenament immersos en una experiència divertida d'aprenentatge, igual que altres nens que no estan a l'hospital. I se'ns va acudir la idea de posar una plataforma que ja existeix, Google Slides, i a través d'una càmera la idea seria que els infants poden interactuar, compartir un projecte, codificar, fer el que sigui a través de les mateixes Google Slides. D'aquesta manera vam crear una experiència immersiva completa que combina un robot físic i la presència remota en un entorn digital i també redueix la barrera tecnològica necessària, perquè al final el que cal és simplement un portàtil, que pot ser una tablet també, amb un navegador web, i és una mena de analogia, estàs fent un streaming de la interacció amb el robot. La nostra idea era combinar aquest entorn virtual i remot amb la interacció física dels nens i nenes amb els robots. Robots educatius amb Lego o també robots socials, Oracosmo, etc. Perquè us en feu una idea, té aquesta pinta. I hem estat fent recerca no només aquí a Boston, sinó també al Nepal, a Panamà, a Espanya, fent servir escoles rurals a Pennsylvania, New Hampshire, i també barrejant-los, combinant les Google Slides normals amb aquesta barra lateral que està connectada al núvol. I ens enfrontem amb molts problemes que vam presentar també a l'anterior conferència, perquè estem fent servir un sistema mogut per intel·ligència artificial per combinar aquestes dues experiències. Ara passo a presentació de diapositives. Estem creant un context en què ens hem d'assegurar que els principis de drets humans es respectin, perquè tenim interaccions entre estudiants i els robots, els facilitadors i els robots, els estudiants i els facilitadors, facilitadors i els estudiants, els robots i els estudiants, però es fa de manera remota i no sabem exactament qui interactua amb qui. Per tant, ens hem d'assegurar que s'assoleix la seguretat, la protecció dels usuaris, la responsabilitat, la salvaguarda dels drets de l'usuari, el principi d'autonomia, el principi de la minimització dels agents autònoms i que som justos amb tothom. Vam fer un estudi sobre això. Són molts temes legals i ètics implicats en aquest projecte. Tenim la Convenció dels Drets de l'Infant, les lleis de protecció de dades, GDPR, les normes ISO, etc. Per tant, és molt important identificar els rols de les diferents persones implicades i com interactuen per donar suport als infants i per incloure'ls, prioritzar la justícia i la no discriminació dels infants que participen, protegir les dades d'aquests infants, perquè hi ha molts infants que es connecten i comparteixen dades i hem de garantir la seguretat no només física, sinó també psicològica dels infants. I, en general, parlem de sistemes complexos, com l'IA, que no es considera només una caixa negra. També hem de proporcionar transparència, responsabilitat i rendició de comptes i evitar qualsevol possible malentès. Per tant, és molt important identificar en tot aquest context que hi ha moltes lleis que apliquen a la intel·ligència artificial pels pares, per les famílies, pels educadors, i no volem que ningú ens porti a judici. Volem que els nens i nenes aprenguin sobre robòtica, però que no suposi cap assetjament a cap nen o nena. És important també el paper dels pares i mares, que han de garantir la privacitat dels infants. Normalment es fa a través d'un consentiment parental. Ens hem
d'assegurar que es protegeixen els drets dels participants, ens hem d'assegurar que ho estem monitoritzant i ens hem d'assegurar de l'experiència de la interacció entre infants. És un paradigma diferent que hem de tenir en compte. I tenim molts ponents meravellosos i no vull robar-los el temps. Vull acabar amb aquesta publicació, la que jo vaig contribuir, de César Hidalgo, principalment, sobre com els humans jutgen a les MAP, quines, la robòtica social, la intel·ligència artificial, tot això són tecnologies molt disruptives i no sabem, hi ha molts enfocaments normatius, però no sabem com ho jutgen les persones i com sabem quan fem servir una IA per decidir, per exemple, el grup de nens i nenes que treballen junts o el progrés del nen o la nena o el tipus de suport que necessiten per assolir una tasca específica. Per tant, ens hem d'assegurar que podem mesurar en tres dimensions el mal que podem causar, la intencionalitat i, en conclusió, com d'arruïna pot ser la nostra acció relacionada amb la IA en cinc dominis diferents: la justícia, el dany, la puresa, l'autoritat i la lleialtat. En aquest treball amb César, el que vam fer va ser crear diversos escenaris de sistemes d'intel·ligència artificial que funcionaven bé o malament. I aquí culpaven les persones si l'acció la conduïa una persona o una màquina. I és meravellós que el context, les accions i molts aspectes canvien completament la manera com les persones veuen i jutgen les màquines. L'educació és molt important aquí i crec que hem d'empoderar molt la percepció de la comunitat per assegurar-nos que allò que estem fent s'accepta i que és bo pels infants. I amb això acabo la meva presentació i cedeixo l'escenari per la resta dels ponents. Moltes gràcies per convidar-me. Moltes gràcies, Jordi. Uau, això genera moltes preguntes. Seguirem amb el panell, perquè si no podria començar a fer preguntes, però en qualsevol cas donem la benvinguda a la Estefania Druga, que ara mateix és una candidata de doctorat a la Universitat a la University of Washington Information School. La seva recerca se centra en l'alfabetització en intel·ligència artificial i el disseny de noves plataformes de computació per als infants i els pares i mares. És una becària d'investigació de Weizenbaum i ha rebut el premi de la beca, o ha rebut la beca de la Fundació Jacobs i va ser també becària d'investigació de l'Eco Paper durant el seu temps com a estudiant de màster al MIT. Moltes gràcies, Estefania. Moltes gràcies, Alicia, i moltes gràcies a l'equip d'EmSchools per haver-me convidat. Ara compartiré pantalla perquè pugueu veure les meves diapositives. Avui parlaré de què significa democratitzar qui crea amb la IA. Per què és important parlar de l'alfabetització i l'educació en intel·ligència artificial, no des de la perspectiva de que les màquines ensenyen a les persones, als nens o nenes, sinó des de la perspectiva de que els joves i els pares i mares puguin dissenyar els seus propis sistemes d'IA, programar ajudants intel·ligents, crear i formar els seus propis models d'aprenentatge automàtic. I aquest és el meu enfocament del tema del que parlarem avui. Si teniu preguntes o reaccions a la meva presentació, podeu contactar amb mi a les xarxes socials. I el motiu pel qual em va motivar a dur a terme aquesta recerca va ser perquè els infants creixen amb la intel·ligència artificial. A Amèrica del Nord, on estic jo, als Estats Units, tenim més de 47 milions de llars que ja tenen un assistent per veu. I és molt important això, perquè això canvia completament la manera com els joves es relacionen amb la tecnologia, com perceben els ajudants per veu, els assistents de veu, i com ho comparteixen amb els amics, amb els germans i germanes. Realment canvia el paradigma del creixement dels infants i la seva interacció amb la tecnologia. Quan vaig començar a fer aquesta feina, vaig estar estudiant alguns productes, com el que es veu aquí a la imatge. Aquesta és una nina connectada de la meva amiga Kila. Mattel planificava llançar Aristotle, que tenia una càmera i un assistent per veu per als nens i nenes, però realment la gent s'hi va girar en contra perquè van hackejar uns d'aquests dispositius i es veia com un risc per als infants, i Aristotle es va retirar del
marcat perquè més de 50.000 pares i mares van signar una petició perquè es retirés. Però es va llançar Alexa per nens i ningú es va queixar. És interessant veure com aquesta tecnologia s'integra fàcilment no només en les nostres vides, sinó en les nostres llars, en les nostres llars familiars. I crec que el desenvolupament d'aquests dispositius i tecnologies ha estat molt ràpid, sense prou recerca sobre les consideracions del desenvolupament i sense fer recerca sobre com fem que aquesta tecnologia funcioni per als nens i nenes, per a les famílies, i si és, de fet, si està bé tenir un dispositiu que ens estigui enregistrant constantment a la nostra llar des de la nostra més tendra infància. I he estat fent recerca en aquest àmbit. Aquest és el primer estudi que vam dur a terme al Media Lab amb un grup de parvulari i teníem 27 famílies, nens i nenes de totes les edats, des de 4 anys fins a 10 anys, que interactuaven amb diversos dispositius, l'Alexa, la nina connectada, el robot Cosmo, els chatbots, Google Home. Volíem veure com percebien interactuar amb tots aquests dispositius. I el que vaig veure va ser que els nens i nenes més joves percebien aquests agents com a amigables i honestos, però els nens més grans deien, per exemple, que l'Alexa era més llesta que ells. I això ens va sorprendre en un estudi pilot amb un número petit de participants, però va ser sorprenent veure que els joves eren més escèptics, però els més grans, de 6 anys o més, quan començaven ja a anar a l'escola, deien que l'Alexa era més intel·ligent que ells, encara que li fessin preguntes que no podia respondre. I això em va fer entinsar-me més en aquesta idea de l'atribució de la intel·ligència i com els nens i nenes i els seus pares perceben la intel·ligència de les màquines i com aquesta percepció de la intel·ligència és diferent de la que tenim dels humans i com canvia aquesta percepció quan poden programar i formar aquests dispositius, entrenar-los. Per això vaig construir aquesta plataforma Cognimates per permetre l'aprenentatge col·laboratiu en intel·ligència artificial per a les famílies. És gratuïta. Està constituït en un llenguatge de programació visual i et permet programar una sèrie d'extensions o plugins. Poden programar robots, com en aquest cas el robot Poppy, que es pot entrenar mitjançant demostració. Pots ensenyar a jugar a jocs o a dibuixar. També poden programar l'internet de les coses i també donar exemples a l'ordinador sobre imatges o textos i crear models de classificació customitzats amb els seus propis exemples. I aquest és l'aspecte que té la plataforma a dia d'avui. Tenim més de 18 extensions, aquestes biblioteques amb què els nens i nenes poden jugar. Si no tenen hardware, poden fer servir extensions digitals, per exemple, anàlisis de sentiments. Aquestes són les pàgines d'entrenament personalitzades i el que és interessant és que, de fet, vam col·laborar molt amb diverses organitzacions, incloent-hi la Curiosity Machine, que va crear un currículum per a les famílies de tot el món per fer un concurs d'invents d'intel·ligència artificial en tot el món. I tornant a aquest tema de la intel·ligència i com traiem el misticisme d'aquesta àrea, el que vam veure estudiant com les famílies interactuen amb la nostra plataforma i com programar en aquesta plataforma està canviant la seva percepció dels agents intel·ligents, és que els nens i nenes, de fet, es tornen més escèptics. Vam fer un estudi longitudinal de 6 setmanes en diverses escoles públiques, privades, centres comunitaris, centres privats. Estem parlant de més de 57 infants al llarg de 6 setmanes i cadascun dels infants va dur a terme 3 activitats d'aprenentatge, una de text, on donaven exemples de coses divertides, coses serioses, després entrenaven el model amb aquests exemples i després el programa amb un personatge en pantalla reaccionava a el que deien basats en aquest model. Per exemple, si deien una cosa divertida, doncs reia, o si li deien una cosa trista, es quedava compensant. També van fer una activitat de formació per imatges, entrenaven el model
a reconèixer diferents gestos, com ara pedra, paper, tisora, i un cop més programaven per poder jugar a pedra, paper, tisora amb un robot o amb un ordinador. I també una activitat de llar intel·ligent. Van fer preguntes al principi i al final de la intervenció. Els infants els van preguntar si creien que l'Alexa, com d'intel·ligent era l'Alexa o el robot Cosmo, etc. I al final els van fer la mateixa pregunta. I vam comparar les respostes quantitativa i qualitativament. I en general hem observat que els nens i nenes es tornen més escèptics. Més nens i nenes deien que el dispositiu no era més intel·ligent que ells o que potser és intel·ligent, però a l'inici més infants deien que el dispositiu era intel·ligent. Per tant, veiem aquest canvi. Comencen a qüestionar-se, diuen, el dispositiu és intel·ligent o les persones que entenen el dispositiu són les que són intel·ligents? Un dispositiu es pot equivocar i d'on ve aquesta intel·ligència? I quins són els límits d'aquesta intel·ligència? Vam publicar un nou article sobre el tema centrat principalment a l'anàlisi qualitatiu, el que deien els nens i nenes i com explicaven aquest procés en què li donaven sentit. I les bones notícies són que, bé, jo soc romanesa i he viscut, he estudiat i treballat a molts llocs del món i per mi era molt important fer aquest estudi de manera internacional. Vam fer tallers a Dinamarca, a Berlín, a Suècia, a Xile, literalment arreu del món. I aquesta qüestió de l'atribució de la intel·ligència també és cultural, perquè en diversos llocs del món els infants i les famílies són més escèptics amb la tecnologia. Per exemple, a Berlín vam veure que és on els nens i nenes eren més escèptics i sensibles a temes de privacitat i el biaix de l'algoritme. Es va fer un documental sobre aquesta feina per un canal de televisió alemanya, perquè tenim un equip divers que treballa en aquest projecte i ens centrem molt en la diversitat. Pensem que és molt important atraure persones de totes les ètnies, sexes, per formar part de, i edats per formar part d'aquest projecte. Tenim una comunitat global implicada en aquests àmbits. I últim, però no menys important, implicar també els professors. Aquesta és una formació de professors que he fet a Barcelona l'última vegada que hi vaig ser, un festival d'aprenentatge d'STEM. I la nostra plataforma ara està sent utilitzada en més de 100 països, està disponible en línia, cognimates.me, i seguim fent aquestes preguntes. Com creem activitats per un currículum per l'alfabetització en intel·ligència artificial per a les famílies i com les famílies i els infants, de fet, entenen què és el biaix de l'algoritme, què significa que una màquina sigui injusta i per què és important. Vam crear molts materials imprimibles i altres materials per als professors i per a les llars. I això es va publicar aquesta setmana. Hi haurà un llibre de la MIT Press sobre el tema i jo vaig escriure un capítol sobre el biaix de l'algoritme per a les famílies i això està disponible de manera gratuïta en línia. Posaré els links. I si treballem en llocs on l'accés a internet o als ordinadors és complicat, hi ha moltes activitats d'aprenentatge que es poden fer sense connexió, amb molt poca tecnologia. Aquest és un exemple d'una feina que hem fet amb nens i nenes per classificar imatges de coralls i que pensessin en com es pot utilitzar la intel·ligència artificial per atacar el canvi climàtic. Aquest és un cas en què s'han imprès diferents imatges de coralls per veure com classificar-los i com expliquem el que hi ha a la imatge. I llavors, basant-nos en aquesta experiència i en el que n'hem après, intentar dissenyar eines molt senzilles, eines digitals que les famílies puguin fer servir. Aquest és un exemple d'un classificador de coralls on els nens i nenes poden veure com una intel·ligència artificial classificaria els coralls en comparació amb com ho fan ells. I així poden començar també a dibuixar i crear idees sobre com podríem fer servir aquesta tecnologia per diferents tipus d'imatges, com es pot fer que la classificació d'imatges faci quelcom de bo pel planeta. I aquest és un treball que s'està revisant en aquests moments, però es publicarà més endavant aquest any amb una sèrie de directrius sobre com dissenyem les intervencions i les activitats d'aprenentatge per a les famílies sobre intel·ligència artificial, l'alfabetització en intel·ligència artificial. I m'agradaria acabar la meva visió de fet, que crec
que és realment important que les persones, els joves, les famílies tinguin una comprensió crítica de la tecnologia, de la intel·ligència artificial. Sabem que tenim moltes notícies negatives i algunes són justificades, però també us vull convidar a pensar en quines són les coses que els joves i les famílies poden fer amb la intel·ligència artificial i que abans no podien fer. És una oportunitat, és un nou mitjà per crear. Com creem quan col·laborem amb sistemes d'IA de manera diferent a com ho fèiem abans? Llavors tenim aquest futur de creativitat híbrida, això ho podeu llegir si voleu, com preparar els nens i nenes per aprendre i crear, i una sèrie d'aplicacions noves. Crec que és molt important començar aviat i donar veu als joves, perquè és un debat important per a la seva generació. Per tant, moltes gràcies i espero haver respectat el temps. No sé si ho he fet. Gràcies. Sí, sí, claríssimament. Moltes gràcies, Stefania. I ara veurem un altre punt de vista, el de Heather Pickoff, que és la consellera delegada d'Apps for Good, una organització benèfica d'educació en tecnologia global que està preparant persones joves per tenir èxit en un món canviat. La Heather forma part d'Apps for Good des de 2013 i abans era la cap de comunicacions i comunicats i directora general del Regne Unit. Abans, els rols de la Heather incloïen assessora de polítiques pel govern d'Ontario i codirectora del Museu d'Arquitectura, que fa programes innovadors d'educació, disseny i arquitectura. Benvinguda. Gràcies, moltes gràcies. Un plaer ser aquí i compartir l'escenari amb aquests panelistes tan brillants. Ara compartiré pantalla. Un momentet. Great, so yes. Molt bé, sí. Primer, faré una... Disculpen, una presentació d'Apps for Good i com podem liderar el canvi que volem veure en la tecnologia. Fem programes per escoles, vam llançar un app 2 anys després que sortís al mercat l'iPhone, estem al Regne Unit, ara tenim estudiants de tot el món que fan servir el nostre sistema i el nostre primer èxit va ser arribar al primer grup de joves, nois i noies. El 2018 vam llançar un curs d'aprenentatge automàtic a l'escola secundària i l'objectiu ha sigut arribar a tots els joves, perquè tots els joves haurien d'aprendre sobre aquesta àrea. Volem entendre què és l'aprenentatge automàtic, quines són les consideracions ètiques i com podem fer servir aquest sistema per resoldre un problema. I ho explicaré una mica, no com ho faria amb els estudiants, però molt breument, l'aprenentatge automàtic és una branca de la intel·ligència artificial i és que en comptes de donar una sèrie de normes a l'ordinador per processar informació, el que fa és l'ordinador analitzar moltes dades per establir les seves normes. Això s'ha fet possible gràcies a les grans bases de dades disponibles avui dia i gràcies també a la velocitat de processament cada cop més ràpida. En el nostre curs ho dividim en dues meitats. En la primera meitat s'aprèn sobre l'aprenentatge automàtic en si, les seves aplicacions, i a la segona meitat creen el seu propi producte per resoldre un problema que sigui important per ells i elles. Milers d'estudiants han fet aquest curs i avui vull compartir les 7 coses principals que hem après en aquest programa. En primer lloc, no comenceu amb la tecnologia, sinó amb el que pot fer la tecnologia i com pot resoldre problemes, com és col·laborativa. I hem après que de vegades començar en una zona lliure de codificació és més segur per als estudiants i això és especialment crític per a les noies i persones que no es consideren molt amigues de la tecnologia i així veuen que és més per ells. En segon lloc, hem de mostrar com és rellevant per les seves vides i entrar sota el capó de la tecnologia. Aquest és un exemple, per exemple, d'un exercici que fem fer als joves on reprodueixen la intel·ligència artificial anti-bullying d'Instagram. Poden així descompondre-ho i veure com funciona. També parlem de Spotify, de Netflix, de YouTube. I així veuen que són coses que estan veient dia a dia, sempre.
intentem establir el context per als joves, perquè de vegades els estudiants diuen no, això no és important per mi, jo no treballaré en tecnologia, no m'importa, però sí que importa perquè impacta tot allò que mirem en línia, per exemple, o per exemple si aconsegueixen la feina que volen, té un gran impacte ja en les seves vides. I també esborra la idea que és una tecnologia aterradora del futur, veuen que ja hi és, i també poden veure que no és una mena de màgia que mai podran comprendre. Tres, hem après que l'ètica al voltant de la intel·ligència artificial realment és important pels estudiants. Volen parlar d'igualtat, de justícia, les càmeres de ressonància, etc etc. Veiem que fer debats sobre aquests temes realment motiva els estudiants. Número 4, començar aviat i assegurar-se que és accessible. Treballem amb nois i noies d'entre 12 i 3 anys i hem intentat arribar en aquest moment perfecte entre el moment en què no toquen res de tecnologia i aquest moment en què necessitem unes matemàtiques més avançades. Hem intentat estar en el centre. Parlem d'algoritmes, és complicat però accessible. També fem activitats de programació a Python per a alumnes més avançats. També fem servir unes eines fantàstiques com Cognimates, és una eina fantàstica i com l'Estefania ha descrit, són eines molt bones que tenen una interfície molt senzilla i poden fer servir aquest sistema com a una construcció en blocs amb la que ja estan familiaritzats. És molt més fàcil d'integrar si ho fem així. Número 5, portar la indústria a l'aula. Hem fet servir molts experts per construir el curs i els portem a l'aula, aquests experts, i donen feedback als nois i noies sobre la seva feina. Hem treballat amb empreses com ara Lego, B&I Mellon, Spotify, Sage, SAP, Vodafone, etc. La nostra pedagogia es basa en un model d'escalada. Els alumnes han d'arribar a la cima com a equip i els professors estan aquí baix aguantant la corda i els experts arriben per donar consell si estan encallats o necessiten que els convidin. I això ajuda a motivar els estudiants quan les coses es posen difícils. Els joves estan connectats amb feines reals i coses reals que estan succeint al món i a la indústria. Número 6, professors de suport. Hem vist que els educadors els agrada molt i volen implicar-se, per exemple, durant la pandèmia. Pensava més que ningú voldrà fer això perquè és nou, perquè és complicat, però de fet va haver educadors que feien aquest curs durant el confinament perquè els va semblar molt útil i molt rellevant per als seus estudiants. Per tant, intentem treballar amb els educadors, creant recursos que poden adaptar a la seva aula i proporcionem tot això de manera gratuïta. Els professors ens diuen que els ajudem no només amb la programació, sinó també amb la seva confiança i que aprenen nous mètodes d'ensenyament. Número 7, la creativitat dels joves és inacabable, és infinita. Creem aquest enfocament innovador on poden aprendre ràpid, rebre feedback i fer una presentació com farien en el món real. Treballem en aptituds com la capacitat de treballar en equip, la resiliència, la resolució de problemes. En el nostre programa, els estudiants han de portar la seva pròpia idea per un producte. No la podem aportar nosaltres ni els professors. I clarament és complicat. I hem vist que en l'aprenentatge automàtic això és més difícil que en altres cursos. I també hi ha aplicacions a gran escala i problemes per accedir a les bases de dades, però volíem que fos útil per als estudiants, volíem que treballéssim en un projecte que fos rellevant per ells perquè els motivés a aprendre, perquè al final es tracta de treballar en coses que els importin. I aquest enfocament pot crear idees molt creatives. Els hem dit que facin servir objectes
del dia a dia. Per exemple, hem treballat en millorar la salut dental o reduir el soroll ambiental. Aquesta és una idea d'uns estudiants, Ultra IR. Una de les noies de l'equip té una germana que va créixer amb una patologia que no es va detectar a l'úter i que hauria fet que la seva germana, si s'hagués detectat abans, no hagués viscut 8 anys amb un problema cardíac no detectat. Ella és d'una família que viu en una comunitat que no tenia accés universal a tecnologies sofisticades i van tenir aquesta idea de l'Ultra IR, que és l'aprenentatge automàtic per l'ecografia, per ajudar a comunitats com la seva a accedir a eines de diagnòstic més sofisticada i poder detectar problemes com el de la seva germana tan aviat com sigui possible. Aquestes són les 7 coses que hem après, com podem connectar amb els joves. Hem treballat i estem treballant amb centenars d'escoles i ens encantaria que ens ho diguéssiu si voleu participar. Gràcies. Moltes gràcies per la presentació, Heather. Ha estat increïble. Volia recordar al públic que podeu deixar les vostres preguntes a l'auditori i que ens connectarem amb les preguntes després. I ara centrem l'última presentació de l'últim panelista, l'últim però no menys important, la Judith Fusco. Judith Fusco ha passat bona part de la seva carrera treballant per ajudar a reduir la bretxa entre professionals i investigadors. Va començar la seva carrera com a cofundadora d'una comunitat online de professionals de l'educació, Tapped In, i a més, durant molts anys va ensenyar cursos de grau sobre aprenentatge per educadors. Ara ajuda a liderar el Center for Integrative Research in Computing and Learning Sciences, el CIRCLES, o Centre de Recerca Integrativa en Ciències de la Computació i de l'Aprenentatge, i aquí ajuda a ampliar l'impacte de molts projectes traduint i compartint els aprenentatges per educadors i ajudant a connectar els recercaires i els professionals. Sense més, Judy, benvinguda. Hola a tots. Estic encantada de ser aquí. I espero que em sentiu bé. Sí. Compartiré la pantalla. I us parlaré una mica sobre la feina que fem a CIRCLES per la intel·ligència artificial per als educadors i el futur de l'aprenentatge. Treballo molt amb educadors i fa molt de temps que sé que si les tecnologies no encaixen a l'aula o no funcionen per als professors, pots presentar la presentació? Pots passar el mode de presentació? I tant. Sí, i tant. Millor així? Sí. Si les tecnologies no encaixen a les aules o no funcionen per als professors, no marcaran la diferència per als estudiants. Per tant, penso realment que escurçar la bretxa, reduir la bretxa entre els professionals i els investigadors és molt important i aquest és el tema principal de la meva feina. L'estiu passat, el centre CIRCLES, el Centre de Recerca Integrativa en Ciències de la Computació i l'Aprenentatge, vaig poder participar al grup d'experts sobre IA i el futur de l'aprenentatge. Els experts reben finançament de la Fundació Nacional de la Ciència dels Estats Units i estem pensant molt en els estudiants, en l'equitat i l'ètica, molt també en com la IA pot encaixar a l'aula. També pensem molt en l'avaluació innovadora, el suport als professors i els entorns d'aprenentatge. Són tot coses que són una mica difícils, allò que solem sentir ara mateix a les notícies. Es parla molt de vigilància, es parla d'exàmens, de copiar i de la intel·ligència artificial, i nosaltres pensem en la intel·ligència artificial per aprendre. Sí, això és quelcom que vull compartir part de la recerca que s'està fent. Aquesta és la feina que faig jo a CIRCLES i als educadors, i nosaltres estem pensant en els estudiants indígenes, en aprenentatges de llengües, els estudiants
TBIQ, estudiants amb discapacitats i tots els educadors amb qui parlo m'aporten una nova perspectiva i preguntes molt importants a la conversa. I per això porto els meus educadors arreu on vaig. No. I són aquí personalment, a mi, aquí, amb mi ja m'agradaria, però els porto animats. Aquests són 21 dels 22 experts de l'Institut l'estiu passat i, com deia abans, treballen per portar nous sistemes i per promoure interacció social entre els estudiants mentre aprenen. Molts sistemes dia aïllen els estudiants amb els ordinadors. No molts, però no tots, però molts. I els recercaires d'aquest panell volien treballar en sistemes que permetin més interacció entre estudiants, estudiants amb les IES, amb els professors i fins i tot ajudar els estudiants a col·laborar millor. Una altra àrea d'interès és dissenyar nous sistemes d'IA que ajudin els professors a poder fer avaluacions més ràpides i útils que puguin informar l'aprenentatge i l'ensenyament durant els cursos. I potser els sistemes d'IA puguin ajudar els estudiants a documentar coses que ara no es capturen, com ara aptituds de col·laborar en un equip de projecte, en un projecte d'equip. Què recomanen els experts? Hi ha 6 recomanacions. No les llegiré pas totes ara, però amb la primera, investigar un rang expandit d'escenaris d'aprenentatge, doncs podem veure ja que ens podem beneficiar molt de tenir els educadors implicats en aquesta conversa. Al final, la idea és que hem d'implicar més els educadors, com a mínim des del meu punt de vista, i per això sóc aquí avui. I volia parlar una mica del nostre raonament sobre la intel·ligència artificial contra l'augmentació de la intel·ligència o la intel·ligència augmentada. Nosaltres pensem, des de la nostra experiència, que els ordinadors i les tecnologies haurien de fer-se servir per potenciar les capacitats i les fortaleses dels éssers humans. No volem substituir els éssers humans, volem augmentar la intel·ligència humana. Ens preocupa l'ètica i l'equitat a cada passa que fem i no volem substituir. I sembla ser que les diapositives ja no avancen. Segurament ara em passaran dues de cop. Sí, disculpeu, sabia que saltaria. Disculpeu. Aquí ho tenim. Parlaré una miqueta més de què és la intel·ligència artificial i l'aprenentatge automàtic. Tenim dues definicions en pantalla. La primera és que és la de la IA, que és una branca de la informàtica en què intentem fer servir algoritmes per desenvolupar sistemes d'IA per prendre decisions o fer prediccions. I després tenim l'aprenentatge automàtic i la Heather ens ha donat una bona definició. La meva és força similar. És una branca de la IA que fa servir algoritmes que poden aprendre sols i canviar allò que fan, és a dir, les decisions i les prediccions que fan a mesura que van aprenent. Per tant, si la pantalla canvia, si la diapositiva canvia, i ara estic esperant la tecnologia perquè ja he fet clic, ara formaré un sistema d'aprenentatge automàtic per identificar els gats. No sé si els esteu veient, jo encara no veig els gats, però tinc aquestes dades d'aquests gats prototípics. Aquestes dades me les ha enviat algú. No sé per què la meva pantalla no avança. Aquestes dades d'un gat prototípic i ensenyaré el meu sistema d'aprenentatge automàtic a identificar gats. No vull que identifiqui camions ni bicicletes, vull que identifiqui gats. I en les meves dades de gats prototípics, que ara no es veuen en pantalla, aviam si puc fer quelcom, aquí ho tenim. Espero que ara sí que veieu els gats. En aquestes dades de gats prototípics veiem molts gats, veiem gats que fan coses diferents, diferents activitats, de vegades estan sols, de vegades no, de vegades es veuen des de diferents angles, i les meves dades per a l'algoritme d'aprenentatge automàtic
tant aquí etiquetadors com a gat o no gat. A dalt tenim gat, gat, gat. A la segona fila tenim no gat, gat, no gat. I deixo que la màquina aprengui i els experts en aprenentatge automàtic m'han dit que he de deixar l'algoritme que faci la seva feina, que aprengui sol i que determinarà com esbrinar si tenim gats presents o no. I ara ho he de provar. Faig servir diferents imatges de gats per provar com de bé pot predir si hi ha un gat a la imatge. I tinc unes dades molt bones. Aquestes dades són diferents a les dades amb què he format el sistema, amb què he entrenat el sistema. Estava molt emocionada. No he posat etiquetes, va molt bé i ara ho envio al món. I aquí tenim dades noves que es troba al sistema i em diu que això no és un gat. I em sorprèn, per tant, tornaré enrere i pensaré què ha pogut fallar, perquè, clar, jo crec que és un gat, això. I en retrospectiva, quan miro les dades que vaig fer servir per entrenar el sistema, veig que potser hi ha hagut alguns biaixos i no me'n vaig adonar. Em van dir que eren gats prototípics, per tant, vaig confiar-hi. Però per això necessitem més persones implicades en la conversa, per poder tenir perspectives més diverses sobre les dades que fem servir per entrenar els sistemes. I quan classifiquem estudiants, hem d'assegurar-nos que no els causarem cap mal. Aquest exemple sembla bàsic, però els sistemes d'aprenentatge automàtic cometien aquests errors. Un sistema intentava detectar peixos i tenia problemes perquè es va formar amb dades d'internet on quasi sempre sortien persones ensenyant el peix a la mà, el peix que acabaven de pescar, i llavors quan el sistema veia peixos nedant no els reconeixia. El mateix amb les ovelles. Les ovelles normalment les veiem en camps verds, però quan el sistema veia una ovella que no estava davant d'un camp verd, no sabia què fer-ne. Per tant, no sé si les meves diapositives seguiran avançant. Fa un minut que he fet clic. És com volar sense veure-hi, a cegues. Sí, aquí veig les preguntes que haurien de fer els educadors. Vam crear aquesta llista de preguntes i jo he estat parlant amb els educadors i hem pensat molt en aquest tema i m'agradaria parlar més amb vosaltres sobre aquest tema durant la sessió de preguntes i respostes. I també he fet una llista aquí de recursos i he mostrat la pàgina d'inici de Circles. I aquí veieu recursos i organitzacions que us podeu mirar quan vulgueu. I què podeu fer vosaltres com a professors? Us necessitem en aquesta conversa. Així que espero que feu preguntes sobre aquestes tecnologies des del coneixement i dels vostres alumnes i la vostra comunitat. També he posat aquí un link per unir-vos a Educator Circles. Ens agradaria comptar amb vosaltres perquè la vostra perspectiva és molt important. Fantàstic, Judy. Sembla la rebel·lió de les màquines, el que ha passat amb el PowerPoint. I l'Estefania amb l'Alexa intentant parlar de fons. Moltes gràcies a tots per totes les presentacions. Ha estat molt inspirador. I mentre anem rebent les preguntes del públic, jo en tinc moltíssimes. M'agradaria saber, i de fet aquesta pregunta és per tots vosaltres, però està més relacionada amb el que deien l'Estefania i en Jordi. Com aconseguiu implicar els pares i mares en aquests temes dia i educació? Perquè sembla que és un nou, sembla també com si fos el salvatge oest, i sembla que és molt difícil, no? Molt abrumador pels pares
veure què és un algoritme, com funciona Alexa. Què en penseu? No ho sé, potser l'Estefania vol començar o potser començo jo? Bé, la idea d'abordar aquest tema, per una banda estem intentant proporcionar sessions on expliquem allò que fem, bé, sigui relacionat amb una escola o si és una activitat diferent, i després en altres casos és com ara la feina que faig amb Empowered Brain Institute, que estem dirigint-nos a comunitats d'infants amb autisme juntament amb nens i nenes neurotípics per fer servir aquestes plataformes. Són dues activitats on tenim la implicació plena dels pares i mares durant les sessions, però al final, en la meva opinió, i l'Estefania em pot corregir si m'equivoco, però també com a pare i mare has de ser molt proactiu perquè t'importin aquests temes. Gràcies per la pregunta, Alicia. Crec que la Covid ha canviat la implicació dels pares i mares en l'educació dels infants i també la seva relació amb la tecnologia, perquè les famílies es van quedar tancades a casa, els pares i mares es van veure exposats per primera vegada a l'aprenentatge en línia, els continguts als que s'exposaven els seus nens i nenes, com de preparats o no preparats estaven els professors i els sistemes de les escoles per fer aquest aprenentatge en línia, i van haver de mediar la relació dels seus fills i filles amb la tecnologia molt més que no pas abans. Per tant, penso que obrir l'oportunitat perquè pares i mares estiguin més implicats en les converses sobre aquests temes amb els nens i nenes. I en els estudis que jo he fet, intentem reclutar famílies molt diverses. Tenim famílies a Amèrica del Nord amb qui vam treballar durant 5 setmanes, també famílies latines, africanes, americanes, tota mena de professions, nivells educatius, usos de tecnologia, i diria que en general les famílies s'interessen en el coneixement de la tecnologia per part dels seus fills, se n'adonen que és part del futur i encara que tinguin aquesta tecnologia o no a casa, volen que els seus fills i filles l'aprenguin. I estic d'acord que és massa pressió, potser, o és demanar massa als pares i mares que expliquin l'aprenentatge automàtic o els algoritmes als nens i nenes quan no els fan servir, ells mateixos no els coneixen. I crec que l'enfocament per als pares i mares, professors, per tots nosaltres, és posar-nos el barret d'un aprenent i adonar-nos que el nostre paper no és el d'ensenyar o el de tenir totes les respostes, sinó estar oberts a jugar, a explorar, a debatre i a aprendre junts. En les guies que he mostrat a les diapositives molt breument, una part molt gran del coaching que fem per les famílies és tenir aquesta col·laboració equilibrada entre pares i mares i infants. No és que els pares i mares dominin la interacció o la conversa, sinó que aprenen alhora que aprenen els seus fills i filles. Molt bé, i això em recorda quan parlaves de l'Alexa. No recordo exactament, però hi ha un article d'alguns pares que es queixaven sobre la conducta de l'Alexa amb els fills perquè els fills i filles s'acostumaven a demanar coses sense dir sisplau ni gràcies. I hi havia pares i mares que demanaven a Amazon que introduís, és a dir, com que l'Alexa forma part de l'educació dels nens i nenes i ells li fan preguntes i es posen còmodes amb aquesta tecnologia, doncs com... Bé, és un tema que també m'agradaria que la Judy i la Heather en parlessin. Quin és el paper de la indústria en aquesta educació a través de la IA? Què en penseu? Perquè teniu més experiència treballant amb empreses, també amb l'educació i amb l'IA. Per tant, quin és el seu paper? Creieu que està en el seient del copilot o què en penseu? Heather and I are wondering who wants to go first. Heather i jo ens estem preguntant qui vol començar. Heather, vols començar? Sí, puc parlar una miqueta de la nostra experiència. Penso que la indústria està molt interessada en implicar-se en tot aquest tema. Molt
bona part de la indústria crea els seus propis programes per educar els joves en diferents aspectes, per diferents motius, es volen implicar. Crec que sí que els interessa que hi hagi una bona cartera de persones que puguin treballar amb ells i forma part del motiu. Hi ha molta evidència sobre la bretxa i no només en enginyeria, sinó persones que entenguin com fer servir la tecnologia i, d'altra banda, els enginyers que tinguin també capacitats de comunicació, també el punt de vista de l'ètica. Crec que la indústria clarament vol formar part de tot això, pensant en Google, IBM, Salesforce, tothom ho vol. Per tant, sí, ho veiem clarament. I, de fet, ens finança la indústria i col·laborem amb ells, portem els experts a les aules i això té un impacte sobre els joves que treballen amb nosaltres i crec que és una part molt important que es vegi com es fa aquesta transferència d'aptituds i que els alumnes vegin com és la indústria. Crear un pont aquí és crític. I com he comentat també durant la meva xerrada, també és molt útil per als educadors. Sí, endavant. Sí, volia reaccionar al que ha dit la Heather breument. Com a candidata a doctorat també ensenyo a estudiants de grau i faig una classe dia per estudiants de grau, persones que tindran un lloc de treball en tecnologia, dissenyadors de UX. He treballat molt amb Microsoft Research, amb Google i amb altres, però crec que recentment, en els darrers mesos, hem vist grans problemes sobre com aquestes grans companyies de vegades inverteixen en el Consell per fer veure que estan invertint en ètica, en justícia, i de vegades és difícil saber si aquest interès és genuí i quina part d'aquest interès és de cara a la galeria, per dir que estan fent quelcom en aquest àmbit. Però realment fan falta moltes coses perquè hi hagi un canvi significatiu. El Jim Melanami, que és un company meu de l'MIT, va fer aquesta recerca i un documental sobre el gènere i la raça i la discriminació als afroamericans als Estats Units. A ella, per exemple, la van discriminar inicialment a Google i altres companyies. I crec que, des del meu punt de vista i sabent que parlo directament amb els estudiants de grau que estaran, els que tindran aquests llocs de treball en tecnologia, crec que tenim una responsabilitat de implicar a tots els nivells. És a dir, per exemple, si jo escric el codi i em desentenc de com es farà servir, no? Si tenen una bona perspectiva de l'ètica, doncs, o si tenim unes directrius, sembla que ja tot queda resolt. És molt programàtic aquest any, ho hem vist com la nostra democràcia, la nostra salut, tot està en joc, tot el que fem es veu mediat per aquestes bombolles de mala informació i la falta de bones polítiques normatives per a aquestes grans empreses tecnològiques. Crec que és molt problemàtic i penso que les nostres institucions, els nostres ciutadans, educadors, recercaires, han de fer responsables aquestes grans empreses perquè les seves tecnologies i les seves decisions tenen un gran impacte. Sí, vull reforçar aquest missatge. Gràcies, Stefania. Això és molt important. Un dels altres problemes que veig és quan tenim grans empreses que recopilen dades i no necessàriament sabem com es faran servir les dades i qui les veuran. Una de les preguntes que volem que facin els educadors és quin és el model i si es farà servir només per al propòsit especificat, si es vendrà mai. He vist algunes empreses que són més petites i que ho inclouen en els seus valors, que aquestes dades mai es vendran, que anonimitzaran i desidentificaran els estudiants tan aviat com sigui possible. I així és com faran que sigui més segur per als estudiants. Però encara hi ha moltes preguntes sobre
doncs quan s'enregistren les dades dels estudiants, després s'esborren. Per exemple, si algú ara veu uns deures seus de quan tenia 18 anys que es publiquen, doncs clar, això t'horroritzaria. I un altre tema que volia comentar era que algunes de les empreses tenen personal molt bo, via, però potser no tenen els experts en les matèries, els experts en pedagogia, que són els professors, els educadors. Crec que necessitem més persones participant en la conversa, això que volia dir específicament avui. Necessitem persones més diverses i els professors representen moltes poblacions diferents i tot sovint estimen les poblacions amb qui treballen i necessitem que aquestes persones formin part de la conversa, aquests professors. Això és el que volia dir sobre el tema. I Judy, per reforçar també el que deies, perquè sé que avui tenim molts educadors, molts professors que ens estan escoltant i potser alguns no entenen ben bé què és el que està passant amb la intel·ligència artificial, però no n'han sentit a parlar. I una pregunta per tots vosaltres. Quines serien les vostres recomanacions si algú vol iniciar-se en la intel·ligència artificial? Com ho fan? Quines són les vostres recomanacions? Penso molt en aquesta pregunta perquè treballo molt amb professors i no em vull fer autobombo i no ho faig, perquè jo treballo amb educadors i són els que escriuen sobre el tema i m'agradaria que hi hagués més professors que revisessin els escrits. Mireu-vos els recursos que tenim. Mireu-vos, bé, tots els recursos que s'han esmentat aquí avui són fantàstics per aprendre més sobre la IA i l'aprenentatge automàtic. I crec que pot fer por introduir-se en aquesta àrea, en aquesta nova àrea, però és el que cal. T'hi has de ficar i potser has de fer veure que ets un algoritme d'aprenentatge automàtic. Al principi res tindrà sentit, llegiràs paraules i diràs no tinc ni idea de què vol dir això, però això és el que és increïble del cervell humà. És que la primera vegada que ho llegim no ho entenem, la segona vegada anem entenent més coses i la tercera vegada que ho llegim tot comença a tenir més sentit. I haureu d'invertir en vosaltres mateixos per aprendre sobre aquest tema i és una inversió realment important perquè hi ha molt en joc. La intel·ligència artificial sembla que ara és a tot arreu, però no sabem realment en quina mesura està tot arreu i com serà cada cop més ubiqua. Per tant, entrar ara és el moment perfecte i ho deixaré aquí. Moltes gràcies. Jo també recomano AI for K-12. És un recull de recursos, és una iniciativa iniciada per professors aquí a Nord-Amèrica amb membres de la comunitat de tot el món, del sud-est asiàtic. Tothom pot enviar recursos. Tothom pot explorar doncs, els llibres, les aules, els repositoris d'eines que existeixen. Per tant, crec que és un molt bon lloc per començar. Sí, voldria afegir que he posat aquests recursos a les diapositives. No són recursos només nostres de Circle, sinó que treballem també en molts projectes finançats per l'NSF. Nosaltres som un d'ells. Finançats per l'NSF, la Fundació Nacional de Ciència, i hi ha altres projectes també al meu llistat de recursos. Sí, i també torno al que deies, això de no començar des de zero és cert, perquè hi ha molta informació ja ara mateix i molts recursos que ha suggerit la Judy i altres, tots que estem en el mateix viatge. I l'altra cosa que volia esmentar és que hi ha recursos amb interessos combinats, per exemple, lliçons sobre com podem mantenir l'oceà net amb intel·ligència artificial. Heu de buscar coses que puguin motivar els vostres alumnes. Jordi, vols afegir alguna cosa? Bé, crec que ja gairebé ho han dit tot. Penso que
el paper de la intel·ligència artificial és molt important. Si fem una analogia similar al que passa quan, el que va passar quan els estudiants van començar a tenir accés a internet. Abans aprenien sense internet i ara amb internet. Jo tinc dues filles que proactivament, fins i tot quan estan a l'escola, estan constantment accedint a internet i necessiten alfabetització digital per fer-ho de la manera adient. I crec que amb la intel·ligència artificial és el mateix. I, clar, és accedir als materials, però també treballar amb una comunitat, amb molts professors per adquirir experiències d'altres professors és la clau, però per poder començar, doncs, les eines que ha presentat l'Estefania i les altres panelistes són excel·lents i es poden fer servir per començar. És que al final s'ha d'aprendre fent. And not by listening experts only. I no escoltant només els experts. Especialment això. Sí, com deia en Jordi, mentre parlava en Jordi m'he adonat que la Heather també té molta informació sobre què els agrada als nois i noies. I una cosa que ha dit és no començar amb la tecnologia. Això és un molt bon consell pels professors també. Llegiu sobre diferents problemes i penseu en què signifiquen per vosaltres i per la vostra aula, per la vostra, per el vostre grup d'alumnes, perquè la tecnologia ens sobrepassarà. Hi ha molt per aprendre, però aquesta no és la idea. La idea és afegir la vostra veu per entendre les implicacions per a la vostra classe, en quelcom que vosaltres sou experts. Els recercaires, els investigadors, els desenvolupadors diuen no sabem aquesta part. Necessitem que afegiu la vostra veu. Sí, a mi també m'agradaria dir que hi ha una bretxa. Tenim recursos, tenim eines, però crec que encara cal crear materials que siguin adreçats directament a professors i educadors. He estat parlant amb la Nancy Otero, que ara és directora d'aprenentatge de Make, i hi ha feina meravellosa que s'ha fet en comunitats de makers, en l'educació STEM, i com ho connectem amb l'aprenentatge automàtic, la IA, com reduïm la bretxa, si voleu fer quelcom a la vostra comunitat que sigui rellevant per millorar la vostra vida, si teniu experiència sobre què cal i com abordar-ho, doncs com podeu construir sobre comunitats i actituds existents d'STEM, de l'educació de makers, integrar-ho amb la IA, si això té sentit. La Nancy i jo estem planificant col·laborar en aquest tema, en un llibre sobre aquest tema i aprenentatge basat en projectes en què comencem amb un projecte, per exemple, com ens enfrontem a la contaminació acústica. Hi ha molts projectes que es poden fer a casa i crec que hi ha molt d'espai i que els educadors i les persones del públic, si teniu idees de projectes o experiència per a projectes, doncs impliqueu-vos, perquè encara hi ha molta feina a fer en aquest espai. Sí, claríssimament. Hi ha quelcom que tots heu esmentat en algun punt de les vostres presentacions, i és quelcom molt important per mi, l'ètica i com es connecta amb la intel·ligència artificial. Heu parlat, crec que ha estat la Heather que ha dit que els nens i nenes estan cada cop més implicats perquè els temes ètics els atrauen. I l'Estefania ha dit quelcom abans, i era que tenim empreses que estan intentant arreglar alguns dels errors que han comès, potser perquè al principi no hi van pensar, però què penseu? Quina penseu que serà la tecnologia del futur? Penseu que el fet que els infants estiguin implicats ara en temes d'ètica tindrà un impacte en el futur? Tinc tres adolescents a casa i tenen moltes perspectives sobre la tecnologia i han crescut amb la tecnologia i tenen idees que els adults no poden tenir, tenen les coses de manera que els adults no poden entendre i crec que tenen idees meravelloses i una manera de comprendre les normes socials que els adults potser o potser no entenem també. Per tant, sí, evidentment que els nois i noies seran essencials per ajudar a crear millors IAs.
Així que sí, sí, la resposta és clarament que sí. També m'agradaria dir que m'agraden molt els exemples de la teva presentació, de les vostres presentacions d'avui. Apps for Goods, quan veiem adolescents que treballen, en, per exemple, en malalties cardíaques. I realment l'edat marca la diferència. He vist que els adolescents i els estudiants de grau tenen moltes ganes de treballar en temes ètics, els importa molt més que les generacions anteriors. I amb els nens més petits, si parlem de 10 anys i menys, és una mica més complicat, depèn de com ho plantegem. Perquè quan parlo amb nois i noies més petits i els parlo de cotxes automàtics, doncs no els sembla que sigui divertit. Els sembla divertit conduir un cotxe. I ells volen construir jocs, jugar amb els seus amics, però si ho enmarquem bé, si ho plantegem bé, també podem parlar de l'ètica, perquè el joc funciona amb la meva mà, però no amb la teva. I llavors, clar, això els importa, perquè volen jugar amb el seu amic. Ai, perquè la màquina no reconeix la mà del meu amic? Ah, mira, doncs perquè la màquina no reconeix el to de pell del teu amic, que és diferent del teu, i llavors no podeu jugar junts. Crec que realment depèn de l'edat i de la fase de desenvolupament, però estic plenament d'acord que és crucial pensar en tot això i començar a tenir aquests debats aviat. I potser trobar l'enfocament adient que sigui més atractiu per als joves en la fase de desenvolupament en què estiguin. M'agradaria afegir quelcom a aquesta conversa, que penso que també ho ha comentat la Heather, si no m'equivoco, o potser la Judy. Ho sento, perquè ara no recordo qui ho ha dit. Però era aquesta transició entre intel·ligència artificial i la intel·ligència augmentada. Algunes de les coses que hem de fomentar en l'educació dels nois i noies, perquè en el passat educàvem a les persones perquè a través de l'educació proporcionàvem oportunitats i esperança a tothom, i ara amb la intel·ligència artificial proporcionarem oportunitats i esperança a tothom, i no és una opció. No treballar amb la intel·ligència artificial, és real. I l'Estefania, la Judy i la Heather ho explicaven abans, com aquests nois i noies han de pensar en l'ètica i en tots els altres aspectes, doncs és per assegurar-nos que no van completament en la direcció equivocada en allò que fan. I està passant. Però, com deia, si pensem en internet i en què passava quan algú entrava al Facebook d'un altre company de classe i feien una broma, i com hem hagut d'educar els nois i noies sobre la identitat, doncs ara també els hem d'ajudar a aprendre sobre aquests temes. I és un tema de diverses generacions. És ara, perquè la tecnologia evoluciona exponencialment. Ara mateix és com dirigir una companyia, no? Tinc empleats de moltes edats. Tinc millennials, tinc moltes generacions diferents que tenen una perspectiva diferent de la tecnologia, dels rols, dels projectes, i això també aplica aquí. Però clarament que penso que estem avançant per fi cap a una societat que es preocupa més pels valors, l'ètica, i això ve de l'educació. I això és tot. Sí. Per seguir amb tot el que estàveu dient, crec que sí, hem d'estar, estem d'acord. Això ho he esmentat de passada, no? Com podem mirar la IA o l'aprenentatge automàtic i veure que és com màgia que mai podrem entendre, no? Una cosa que està succeint i que els hem d'ensenyar que realment ho poden entendre i que haurien de fer preguntes. Hi ha persones, les persones joves, per exemple, és més probable que demanin més, existeixin més a les empreses de les que compren productes o on treballen. És molt diferent de les persones d'altres generacions.
i tenen aquesta influència de l'educació. En aquest sentit, crec que és molt important i que és clau. Necessitem que aquestes persones facin aquestes preguntes, necessitem aquesta pressió. Necessitem que vegin que la tecnologia els pot empoderar i que pot canviar, impactar coses que els importen. I hem de veure també des del punt de vista de la diversitat. Necessitem un grup divers de persones que treballin en intel·ligència artificial i que facin servir la IA per resoldre problemes, perquè llavors és més probable que tinguem perspectives més diverses per abordar aquests problemes. Si pensem en els joves, no només. Hem de formar les persones que hi estiguin interessades, perquè això és autoselecció. Necessitem persones joves de tots els entorns, de tots els àmbits, i necessitem equips diversos per construir millors productes. Sabem també que els equips diversos és més probable que identifiquin problemes ètics. Us volia preguntar quelcom, perquè hem estat parlant sobre com aprendre sobre la intel·ligència artificial o com els educadors poden aprendre sobre la intel·ligència artificial, però hi ha quelcom relacionat amb el que deia la Judy sobre l'augmentació de la intel·ligència augmentada. Què en penseu dels productes d'intel·ligència artificial que s'estan fent servir per poder ajudar els professors a fer, per exemple, reconeixement facial per saber si un nen o una nena està interessat en una assignatura o coses així? Estem fent que els professors siguin més tontos amb això o és necessari tenir una càmera a la classe per dir-nos si els nostres alumnes estan interessats en un tema o no? Què en penseu? Sí, vull dir una cosa ràpidament. I el que diré es basa en recerca de la meva dona, no meva. Però és cert que hi ha una gran bretxa que ara tenen els professors i és el feedback del que està passant amb els alumnes per poder proporcionar una millor experiència d'aprenentatge. Creiem realment que hem d'augmentar aquest feedback en temps real i proporcionar tota aquesta informació. Evidentment, obtenir les dades i processar-les és quelcom que estem intentant fer amb el projecte de Google Slides i és crear aquest context en què potser estem obtenint informació de més que només s'hauria de fer servir per certs propòsits, però he vist els beneficis de la tecnologia, com ara el que comentaves de l'empresa Brainpower, que també està aquí a Boston. Perquè si no, no ho saps, no saps si estan concentrats i si estàs connectant amb ells o no. Stefania, do you want to add something? I see you eager. Stefania, voldries afegir alguna cosa? Veig que en tens ganes, veig que vols saltar a la pantalla. Sí, volia dir que penso que de vegades pensem que necessitem més dades o que volem més dades, però no estic segura. Hi ha aquesta cita que diu que ens ofeguem en dades i que busquem significat. I em preocupa una mica de vegades, especialment a la Xina, on ja tenen aquesta tecnologia a l'aula, empreses com ara Squirrel AI i altres, que implementen solucions per l'anàlisi de descripcions d'expressions facials dels nens i nenes a l'aula. I aquest sistema de professor dual, probablement molts hem sentit a parlar de la puntuació social a la Xina. Per tant, em preocupa com aquestes tecnologies, si les integrem a l'aula i a les escoles. Quan algú aporti una nova solució, ara penso com es pot fer servir amb fins erronis o quins són els usos que no estem preveient, quins són els reptes que no estem preveient, com podem aprendre dels errors del passat quan érem més tecnoprogressius i pensàvem, sí, sí, això serà meravellós, això millorarà les vides de les persones. De fet, penso que mentre que reconec, la meva mare és professora i fa 40 anys que és professora a Romania i jo també dono classes i penso que és útil per als professors tenir feedback dels alumnes, però no necessàriament penso que, per exemple, registrar les seves constants vitals o les seves expressions facials sigui la millor forma de rebre feedback. I no sé,
crec que no necessàriament és una resposta directa a la pregunta, però jo animaria els meus companys del panell i tothom que ens estigui veient a fer una passa enrere i no veure aquesta tecnologia a dia com un tren que s'acosta i que no podem aturar. Nosaltres decidim quan fer-ho servir, si té sentit fer-ho servir, i nosaltres som la comunitat de les persones. Som els que prenem les decisions. Per si sola, la IA no fa res. I per mi, en tota la meva feina, i per això ensenyava també l'article i el que fèiem en paper, sempre és important preguntar-nos, fem servir la tecnologia aquí? La tecnologia aquí afegeix valor o no? Gràcies. Jo també volia aportar quelcom relacionat amb el que has dit. Si recordeu, en la meva definició de la IA i l'aprenentatge automàtic, en ambes definicions tenim algoritmes que prenen decisions a nom de les persones. I de vegades no vull que un algoritme prengui la decisió. I crec que aquesta pregunta de si necessitem una IA ara mateix, aquí i ara, en aquesta situació, és una pregunta molt important. Un estudiant de postdoctorat que està treballant amb nosaltres a Circle sempre fa aquesta pregunta. La IA és necessària aquí? Ho podríem fer d'una altra manera? I estic absolutament d'acord. Els professors necessiten més feedback i si la societat ens empeny a tenir aules més grans perquè hi ha menys diners pel professorat, doncs això és un problema, perquè els diners llavors se n'aniran cap al desenvolupament de la IA. S'inverteixen molts diners en aquesta àrea. Crec que és un d'aquests casos en què els professors poden dir, mira, és que no té sentit. Jo tinc prou dades interactuant amb els meus alumnes i no ho necessito perquè necessitaré molt de temps per aprendre a fer-ho servir i aquesta és l'altra cosa. Estem creant aquests nous sistemes que faran que els professors hagin de reaprendre a fer coses que ja fan molt bé. Crec que aquesta idea de fer que el tren vagi més lent, no sé si podem aturar el tren, però crec que si fem aquestes preguntes i som conscients i com més persones facin aquestes preguntes, millor. Tenim una pregunta del públic que està, en certa manera, relacionada amb això que estem parlant ara mateix. És una pregunta de la Sara que ens demana com veieu l'impacte que té la intel·ligència artificial en transformar l'avaluació. Per exemple, passar d'avaluacions que proporcionin puntuacions aïllades a una avaluació continuada que pugui actualitzar el progrés de l'alumne a través de la seva trajectòria d'aprenentatge. Es podria personalitzar millor l'aprenentatge així? Sí, voldria contestar. Crec que les nostres visions de com l'avaluació amb IA podria ajudar, crec que bé, la pregunta parla d'algunes d'aquestes idees que podem tenir dades en un període de temps llarg. Potser podríem avaluar d'una manera diferent perquè no... És a dir, la manera com avaluem determina com ensenyem, ens agradi o no. I ara mateix estem ensenyant per certs exàmens que potser només veuen una part molt estreta del que s'ha d'aprendre en aquesta matèria. Potser amb la IA podem expandir allò que podem avaluar perquè puguem comprendre millor allò que saben els alumnes, per exemple, pel que fa a escriptura i ètica, en comptes de preguntar dades concretes. Crec que és una visió important en què hem de pensar i desenvolupar com fer-ho. Però encara no hi hem arribat. Hi ha persones que hi estan pensant i és molt emocionant veure les possibilitats. Però estic d'acord que és emocionant i que també pot ser que vulgui temps, que calgui temps per arribar-hi. Jo tinc un enllaç d'un article que vam escriure centrat en aquest tema de la IA i l'avaluació. Estic intentant trobar l'enllaç per posar-lo al xat. Crec que sempre l'avaluació en general és molt difícil, és un dels temes més debatuts en les ciències d'aprenentatge.
Quan comencem a crear una mètrica, la gent doncs, dissenya la seva conducta i l'optimitza per aquesta mètrica. Per tant, la mètrica cada cop és menys un predictor. I penso que aquest tema de com mesurem l'aprenentatge, com l'avaluem, és molt difícil, sense ni tan sols incloure la IA de moment. I no estem d'acord en el currículum, els educadors, els polítics, etc. No tenim un acord sobre el currículum. I jo penso que hem de centrar en l'autoavaluació, l'avaluació basada en projectes, no tant les proves estandarditzades. Aquest any, amb la pandèmia, ho hem tornat a veure. Algunes de les proves estandarditzades s'han deixat de banda i, de fet, els nivells d'implicació, de connexió amb altres mètriques d'aprenentatge, d'autoavaluació, eren més elevats, van augmentar. I hem vist una població més diversa d'estudiants que ha pogut accedir a l'educació superior perquè es van deixar de banda algunes d'aquestes proves més estandarditzades. Penso que, per exemple, quan estic ensenyant i vull trobar bugs al codi dels meus alumnes, tenir una eina que m'ajudi a destacar aquests bugs és molt útil, però tenir una eina que em digui quina nota posar-los o generar feedback seria una mica més problemàtic. Per tant, la meva pregunta, o jo tornaria la pregunta al públic i preguntar-vos com mesureu l'aprenentatge i quines parts tindria sentit automatitzar i quines no. Bé, estem a punt d'acabar el debat. Ens queden pocs minuts. Deixeu-me que resumeixi les conclusions que tenim avui. La IA és un treball realment que s'ha de fer amb les mans. Ens hi hem de posar, ens hem d'embrutar les mans, ens hem de romanigar. I no és màgia, és comprensible i és fàcil introduir-s'hi i és un àmbit, un camp fantàstic. També és inevitable, dèiem que és un tren que no s'atura, però això no significa que hagi de passar rapidíssim i que hagi d'acabar amb tot allò que coneixem. I també que hauríem d'incloure els educadors i els pares i mares en allò que fem. Voldríeu afegir alguna cosa? Alguna recomanació, alguna idea final que tingueu? No hem parlat de dades. De qui és el propietari de les dades? Aquesta també és una caixa de Pandora. Però si voleu incloure-ho a les conclusions o si teniu alguna idea al respecte. Jo tinc algunes preguntes sobre les dades i les preguntes que hauríem de fer els educadors. Jo ho he parlat amb els meus educadors i veig que hi ha molt més risc. Si ho heu vist en la meva demostració d'aprenentatge automàtic, quan he fet servir dades esbiaixades i he tingut un resultat molt estrany. Per tant, crec que hem de tenir en compte com d'importants són les dades en aquestes converses. I la pregunta de qui és el propietari de les dades és un altre tema i abans he parlat de si les dades desapareixeran o si seguiran l'aprenent per sempre. Aquest és un altre tema important que em preocupa. El dret a ser oblidat. Sí, només voldria afegir que les dades formen part de la IA i si pensem en la IA hem de pensar en les dades, com s'estructuren, quan duren. I si fem l'analogia amb altres sistemes, com ara el sistema de salut, queda molt clar on queda molt clar qui gestiona les dades i encara i així hi ha molta controvèrsia. Doncs necessitem aquesta mena d'hiperregulació per l'educació. I crec que hem de preguntar moltes coses a la comunitat i no sé si has compartit el link del llibre gratuït sobre com els humans jutgen les màquines. Crec que és molt rellevant perquè a partir d'aquí podem construir el que volem tenir en el futur i una millor comprensió.
just to let know the audience, panelist has shared a lot of... Els panelistes han compartit molts links interessants, molts enllaços, i els compartirem amb MSchools també. Jo tinc una idea final per acomiadar-me, i és que no tot allò que importa es pot mesurar i no tot allò que es pot mesurar és important. I crec que això es relaciona amb la nostra conversa sobre l'avaluació, la IA, les dades, i potser jo us convidaria, i quelcom que jo penso és que aquesta idea de l'exploració jugant, doncs molts dels invents més importants que tenim es van inventar perquè hi havia persones passant-s'ho bé i jugant. I crec que és molt important involucrar els joves i els nens i nenes en aquesta conversa. Crec que amb això podem tancar la sessió d'avui. Ha estat una experiència meravellosa compartir aquest escenari virtual amb tots vosaltres. Des del meu punt de vista, he après moltíssim. Ha estat increïble, molt inspirador. I ens veurem tots, potser, en el món real, físic, molt aviat. Gràcies a MSchools per organitzar aquest esdeveniment i gràcies, adéu.